Entre el carrer Estret i el carrer de les Camèlies, una dona difícil viu en solitud la seva vida privada. Una olor de colònia la transporta a l'UQ84, quan, amb l'últim patriarca, va aprendre amb el cor quiet que hi havia homes que no estimaven les dones i els proferien paraules emmetzinades. Amb les maletes perdudes se sentia pedra de tartera. No he fet res, relatava en el seu llibre d'absències. Són homes o ratolins? Es preguntava amb orgull i prejudici. Es va recloure a la seva petita pàtria d'un jardí vora el mar i gaudia mirant esmorzar al Tiffany's, inconscient que el noi del Meravilles, talment el vigilant en el camp de sègol, les guardava expectant per descobrir els fruits saborosos d'un nosaltres en la nit que s'inicia amb el poema de la rosa als llavis. Pobra il·lús, la dona difícil havia après què amaga la vida secreta de les abelles i vivia plàcidament la seva incerta glòria. Bon Sant Jordi.